A primeres hores d'aquesta vesprada s'ha produït un conat d'incendi a la barraca d'Aigües Vives. Ràpidament s'han personat a la zona membres del BASIF i els bombers, que ja estan actuant sobre el mateix. També hi ha presència de brigades de la Generalitat Valenciana, un agent mediambiental de Conselleria, així com els membres de la Policia Local d'Alzira, la Policia Local de Carcaixent i la Guàrdia Civil. La regidoria d'Agricultura i Medi Ambient recorda que estem en una època de l'any molt complicada i qualsevol precaució és poca per a evitar els incendis. Per això es prega a tota la ciutadania a extremar totes les precaucions. L'evolució de l'incendi és favorable per al seu control, que es podrà seguir mitjançant el Servei d'Emergències de la Comunitat Valenciana.